I ara és moment de parlar amb una de les nostres col·laboradores habituals, la Marta Domènech. Ella és la responsable d'Europe Direct Tarragona i avui parlarem sobre el paper de la Unió Europea a la COP27 i la Setmana Europea de la Prevenció dels Residus. Benvinguda a Carrer Major, Marta. Hola, molt bona tarda. Avui t'hem descol·locat una mica, no? El nostre tècnic de so ens ha fet un canvi de sintonia. No te l'esperaves, aquesta? Però ja me n'espero de tots colors, aquí, eh? M'encanta la música que ens poseu abans de cada programa. La veritat és que ho esperem, que arribi el moment. Sempre són músiques potents, no? En aquest cas, doncs, aquesta veu de la Naranjo. I justament ha fet aquesta selecció perquè la cançó de Mònica Naranjo es diu Europa. Sí, ens encanta saber que cada vegada que venim hi ha una cançó especialment triada per aquest espai. Exactament, doncs aquí li agraïm al company tècnic. Justament el que dèiem, no? Avui volíem parlar d'aquest paper de la Unió Europea a la COP27 que acaba precisament aquest dijous. Què ens en pots explicar? Bé, això de que acaba aquest dijous ja ho veurem. Oficialment va començar el dia 6 de novembre i hauria d'acabar avui, però em sembla que no acabarà avui. Probablement no acabi durant aquest cap de setmana. De fet, si recordeu, en les dues últimes cops ja ha passat això, que a poques hores d'acabar els diferents governs implicats no havien arribat a acords concrets i s'ha hagut d'allargar unes hores sempre amb l'amenaça aquella de no arribar a cap acord i tornar uns passos enrere. Fins ara no ha passat i esperem que aquest cop tampoc no passi. No s'acabarà avui, com era previst, però suposo que en qüestió de 24, 48, 72 hores, com a molt, sí que la donaran per acabada amb uns mínims acords. Sempre costa, També és lògic, hi ha molts interessos creats per part de governs, d'institucions, de ONGs, per tant, no és fàcil arribar a aquests acords, però fins ara ho hem aconseguit i no podem ser pessimistes i pensar que aquest cop també. I com comentaves, quin és doncs aquest paper de la Unió Europea en aquests acords? Doncs la Unió Europea ja va començar a tenir un paper molt important en la conferència pel clima de l'any 2015 a París. De fet, a partir d'aquella conferència és on es posen les bases de quin ha de ser el futur i de com hem de funcionar. I bàsicament, allí és on es posen les bases també d'aquesta reducció dràstica de consum de combustibles fòssils en el món. Allí, en aquests moments, estava Barack Obama com a president dels Estats Units i, tot i que, evidentment, va costar molt també arribar a acords, la Unió Europea va liderar tots aquests esforços i va arribar a acords importants amb l'administració americana. Després va arribar Trump i diguéssim que s'ho va carregar tot. Va començar a dir que no complirien amb els acords i, de fet, algunes lleis es van tornar a posar en funcionament, a ser vigents en els Estats Units. La Unió Europea no defalleix en aquest intent de liderar aquest procés cap a aquest canvi substancial de manera de viure, de manera de fer, i ho continua fent contínuament. De fet, un dels objectius que tenim des de la Unió Europea és la disminució de les emissions de metà amb una reducció d'aconseguir una reducció de l'1,5 graus centígrads, perquè a vegades parlem amb Celsius o Fahrenheit, amb graus, 1,5 graus, que de fet és aquesta imatge que estem veient aquests dies en els museus, de l'1,5 graus centígrads, que és la rebaixa que volem pels propers anys. Podem pensar que és una xifra molt baixeta, un grau i mig, quan estem a mes de novembre i anem pràcticament amb mànigues de camisa pel carrer. Però és una temperatura que ens asseguraria un futur molt millor del que es preveu en aquests moments. I a banda d'això, també tenim la reducció progressiva de l'ús del carbó i la disminució de les emissions de metà, com he dit, i l'adopció d'un programa que a mig termini mitigui també els efectes del canvi climàtic. Precisament del carbó, estava jo caminant per l'escullera del Port de Tarragona fa uns dies i veia com aquelles extensions de carbó que hi havia fa uns anys, ara ja no hi són. Per tant, és veritat que a poc les coses no van del tot bé, però s'estan fent passos. Avui m'havies compartit un article d'Europa i Egipte. S'ha arribat en algun acord? I a part d'aquests elements que has comentat, com són el carbó o el metà, també hi ha molt de focus posat en l'hidrogen renovable.
Sí, és una notícia que ens ha arribat fa molt poquetes hores. De fet, encara no la tinc ni processada del tot. Quan he dit que no s'han arribat a acords, no s'han arribat als grans acords. Però sí que al voltant de la COP27 hi ha multitud de reunions bilaterals, tant entre estats com amb empreses o amb científics. Per tant, sí que molts acords ja s'han pres, però els que estem esperant són els grans acords dels grans països o de les grans organitzacions mundials. Aquest acord que dius tu és un de la Unió Europea i Egipte per intensificar la seva cooperació en la transició cap a una energia neta. I, en definitiva, el que volen és fer una associació estratègica sobre l'hidrogen renovable, aquest hidrogen verd que tant sentim a parlar a les nostres comarques des de fa molts mesos. Doncs aquest és l'acord que avui han signat la presidenta von der Leyen i el president al-Sisi d'Egipte, i que serà una de les notícies importants d'aquesta COP27. En definitiva, es tracta d'una associació energètica clau per la Unió Europea i servirà d'element central a la creació d'una associació entre la Unió Europea i el Mediterrani per l'ús de l'hidrogen renovable. Entenc que, clar, amb tu jo pensava que parlaríem sobretot d'Europa, però clar, parlem d'Europa i de tots aquests pactes que es fan amb altres països. Egipte, per fer-nos una mica una idea, és un país que contamina molt i això és com molt bones notícies, el fet d'arribar a aquests acords? Bé, no és que sigui un país que contamini molt, sinó que a tota la zona de l'Àfrica, diguem que van una mica més enrere que nosaltres en la presa d'algunes decisions per mitigar el canvi climàtic. És que Europa està al món. Europa no mira només de fronteres cap endins, sinó que també mira de fronteres cap enfora. Tenim la presència d'Europa en la COP27. En aquests moments també Europa com a institució política està present a la reunió dels G20, amb els 20 estats més importants del món, on també hi està Espanya. Europa en aquests moments està present en la guerra entre Ucraïna i Rússia, i Europa està molt present també en una zona molt important de països sud-americans on està fent una vigilància molt estreta de com estan funcionant allí les democràcies. L'última missió, per exemple, ha estat a Colòmbia. Per tant, Europa està al món. Parlem d'Europa i del paper d'Europa al món. Justament amb aquest matís important, que a vegades, no, allò que quan mirem la part ens oblidem del tot, m'ha sorprès, no, quan has comentat això d'en Trump i que el següent president pot tirar enrere acords que l'anterior potser estava tot ja més encarrilat. Sembla mentida, et faré una pregunta ingènua, però que segurament molts ciutadans i ciutadanes ens fem. No? Com pot ser que no arribem a acords quan el medi ambient és un tema que ens afecta a tots? Ens afecta a tots, exacte, però també hi ha molts interessos, exacte, econòmics al mig. I quins serien? Les empreses que estan contaminant més en aquests moments són empreses, diguem que, molt poderoses. No només a Europa, a tot el món. Per tant, hi ha molts interessos creats, sobretot interessos, bàsicament, interessos econòmics. Per tant, per això no s'avança tan de pressa com voldrien. De totes maneres, et deia, sí, he comentat que amb Barack Obama es va arribar a un acord molt important que es va fer efectiu a la conferència pel clima del 2015 i després Trump s'ho va carregar. Això a Europa per ara no ha passat. De fet, ja fa molts anys que s'està treballant en la mateixa línia i canvia la presidència i es continuen amb els mateixos objectius. Amb els mateixos no, fins i tot s'amplien, no? Me'n recordo que fa molt de temps, quan vaig començar a treballar jo en aquest món, es parlava del 2020. El 2020 ja hi som. Ja fa temps que estem parlant d'objectius pel 2030, però ja anem més enllà, cap al 2050. Per tant, a Europa, així és com en alguns temes, li costa més. En aquest sembla que estiguem molt units, anem a la una, però clar, costa. No sé, una cosa que ens afecta a tots, pràcticament tothom té un cotxe avui en dia, sinó més d'un en una mateixa llar. Prescindir dels cotxes que tenim per passar amb els elèctrics no és fàcil. Jo no fa massa, em vaig provar un. Clar, cada 100 quilòmetres, 150, has de carregar. Dius, m'aturo i carrego. Però és que encara no hi ha estacions per carregar a tot arreu.
Per tant, no és senzill fer aquests canvis, s'han de canviar moltíssimes coses i, per tant, doncs, per això sembla que anem una mica més a poc a poc. Però s'estan fent coses i, per desgràcia, doncs, la guerra de Rússia amb Ucraïna doncs, també ha accelerat una mica alguns temes, com, per exemple, la dependència del gas rus. El 2009, quan Europe Direct Tarragona va començar a funcionar, va ser un hivern molt dur, on va morir molta gent a l'Europa de l'Est per culpa de que Rússia havia tallat les conduccions del gas per un problema, en aquell moment, econòmic. No hi havia una entesa entre els països. Suposem i esperem que no passi el mateix en aquests moments. Estem més preparats. Europa té reserves per autoconsumir durant els propers mesos. De fet, Espanya, per exemple, està en alerta perquè ja no pot emmagatzemar més gas perquè està en els límits. Per tant, en aquest sentit estem relativament bé, podem dir, però no podem dependre del gas. Ara no el comprem a Rússia, però ens arriba gas dels Estats Units, amb vaixell, que també està contaminant, i a més, ens arriba extret d'una manera en què Europa no es pot fer, perquè es fa a través del fracking i Europa està prohibit el fracking. Per tant, es generen totes unes contradiccions que el que ens obliga és que haguem de fer un pas endavant cap a les energies renovables i cap a l'estalvi energètic de forma molt més ràpida del que havíem previst. I tot això ha sigut, com deia al començament, conseqüència d'aquesta guerra. Sou optimistes des del vostre punt de vista? O sigui, aquest 2050 que comentaves, no? Que si vols l'apuntem, som al 2022, doncs d'aquí 23 anys, aquest pacte verd europeu, que és el camí per convertir-nos en el primer continent climàticament neutre, això és realista o passarà com en aquestes reunions que al final necessiten un parell de dies més, no? Fins ara hem assolit els objectius abans d'hora. Per tant, jo crec que podem ser realistes. Jo crec que sí. Per desgràcia, funcionem a base de cops i a base de problemes. Llavors, potser si no hagués passat la guerra, igual aniríem una mica més retardats. No ho sé. Ara no ens toca el terremei que reaccionar i reaccionar ràpid. I, per tant, jo crec que sí, que podem ser optimistes que aconseguir aquesta xifra i aquest títol d'espai climàticament neutre abans del 2050. Sí, vull creure que sí, que serà possible. Fins ara, tots els objectius mediambientals que ens hem posat a Europa els hem assolit abans d'hora. No té per què ser diferent en aquests moments, tot i que és el més ambiciós de tots aquest. Explica'ns-el una miqueta. L'estirem, aquest pacte verd europeu? Quines serien com les fites més importants? Bé, és molt ampli, perquè jo sempre ho explico. El pacte verd europeu no implica només temes mediambientals i de sostenibilitat, sinó que es té present en totes les accions. Una de les meves feines és donar a conèixer els fons europeus, siguin els Next Generation, que en aquests moments són els més famosos i sembla que només existeixin aquests, com els fons de cohesió o fons estructurals de la Unió Europea. En tots ells, el pacte verd europeu hi ha de ser present. Igual que hi ha de ser present la inclusió i també la digitalització. Són tres objectius bàsics de la Comissió Europea fins a l'any 2024 i que estic convençuda que després la nova comissió que entri arran de les eleccions del Parlament Europeu continuarà i ampliarà els seus objectius, però sempre en aquest sentit. Això vol dir que parlem d'economia, parlem d'energia, parlem d'educació, parlem del pilar social de dret, pilar europeu de drets socials, parlem del que vulguem parlar, sempre hem de tenir en compte el Pacte Verd Europeu, la digitalització i la inclusió. Que no ens quedi ningú fora ni més enrere. Per tant, el Pacte Verd és molt més que pensar simplement en medi ambient i en sostenibilitat. És moltes altres coses. Algunes coses que veiem nosaltres en el nostre dia a dia. Per exemple, l'estratègia de sostenibilitat, on s'està vetllant perquè hi hagi cada cop un continent europeu més verd. De fet, pel 2030 hi ha l'objectiu d'haver plantat 3.000 milions d'arbres. La ciutat de Tarragona, per exemple, ja des de fa 2 anys estem aportant cada any una xifra determinada d'arbres per entre tots els europeus aconseguir aquests 3.000 milions d'arbres. Altres coses que la ciutadania pot veure del Pacte Verd Europeu, doncs, per exemple, que el tema de la recollida de la brossa.
que anirà canviant a poc a poc en tots els nostres municipis. Per exemple, a Tarragona s'ha aprovat ja la targeta intel·ligent tancant els contenidors. Hi ha municipis que han optat per fer la recollida porta a porta. Tot això es fa perquè hi ha una directiva europea que ens obliga a que abans de l'any 2030 hi hagin unes xifres de reciclatge molt i molt i molt superiors a les que tenim ara en aquests moments. Això també forma part del Pacte Verd Europeu. Tenim una estratègia que és la del camp a taula, que a més és una estratègia que està defensada i gestionada per una persona que treballa a la Comissió Europea, que és filla de la Riera de Gaià, Enricard Ramon Sumoy. Doncs aquesta estratègia el que vol és fer provocar que la ciutadania consumeixi sempre productes de quilòmetre zero. Clar, nosaltres, com pensem en quilòmetre zero, dic, doncs, bueno, jo menjo bajoques de Riudoms i tomàques d'Altafulla. Quan parlem a nivell d'Europa, vol dir que a Suècia, en lloc de comprar les taronges de Sud-àfrica, doncs comprin les taronges, per exemple, a la Comunitat Valenciana. Per tant, a més, aquesta estratègia no només busca això, sinó també busca que els cultius cada vegada siguin de forma més sostenible. Però també es busca la sostenibilitat, i el Pacte Verd també està, per exemple, present en programes com l'Erasmus, on es preveu que les mobilitats d'estudiants siguin sostenibles, és a dir, que si es poden fer amb tren, es facin abans amb tren que no pas amb avió. O que si les hem de fer amb avió sí o sí, fem alguna acció que compensi aquesta despesa de gas fòssil. Per exemple, doncs, això plantant un arbre o fent alguna acció de caire mediambiental. Per tant, el Pacte Verd el tenim en el nostre dia en qualsevol acció i, de fet, tots els fons Next Generation han de complir aquestes tres premisses. Doncs moltes gràcies, Marta Domènech. Una xerrada molt interessant que segurament allargaríem uns quants minutets més, però bé, d'aquí 15 dies et tornarem a tenir aquí a Carrer Major. Sí, Marta Domènech. Jo només, abans d'acabar, recordar que a partir de demà i durant una setmana llarga, perquè és del 19, comença demà fins al diumenge de la setmana vinent, celebrem la Setmana Europea de la Prevenció de Residus i que, per exemple, a la ciutat de Tarragona, doncs, el que tindrem serà unes sessions informatives al voltant del Mercat Central dimarts i dijous i dimecres i divendres en zones comercials com la de l'Avinguda Catalunya o de la plaça Ponent per tal de conscienciar a botiguers, que això és molt important, i també a la ciutadania de la necessitat d'utilitzar cada cop més productes que siguin reutilitzables. Moltíssimes gràcies. Segurament això formarà part de la secció d'ODS de la nostra companya Angie. Marta Domènech, responsable d'Europa Direct Tarragona. Fins la propera. Ens veiem aviat. Gràcies.